Irene Klein i soc lectora de català a la Universitat de Frankfurt. Això vol dir que faig tant llengua catalana com cultura catalana. I Música de Poetes, a banda de ser una base de dades riquíssima de la poesia musicada que hi ha en català i que em serveix a mi com a professora a l'hora de triar entre un poema o un altre per a fer a classe, perquè sempre pense que és millor que en algun moment puguem sentir la versió musicada del poema. A banda d'això, una experiència didàctica que tinc jo i que recomane és posar un repte als alumnes. Per exemple, dir-los que busquen un poema musicat en què hi aparega un moble o en què es descriu una persona, com una cosa que tampoc tinga tant a veure amb un estil, sinó simplement que l'excusa aquesta de buscar el moble o la descripció d'una persona els servisca per a investigar d'una banda la base de dades, la pàgina web, i d'altra banda conèixer moltíssims artistes, tant poetes com músics. I després a classe presenten el poema que han trobat. Entre tots els alumnes, com que jo tampoc en tinc tants, és possible establir aquest diàleg, que cada alumne presente el seu poema trobat i que entre tots ells coneguen molts artistes catalans. Jo recomano l'experiència i espero sentir les vostres experiències prompte. Adeu!